convertir aquesta festa al Llobregat en la festa dels drets i de la dignitat. Perquè, en definitiva, els que els regidors i regidores defensem els nostres ajuntaments, el que els diputats i les diputades defensen al Parlament de Catalunya i al Congrés, serà el mateix que l'Ernest anirà a defensar Europa. Què és o en què es tradueix la nostra lluita quotidiana? A la gent li hem de dir: som una gent que defensem lo públic, perquè lo públic és la justícia social. Les retallades de la Generalitat, les detallades d'Europa, les polítiques d'austeritat, el dèficit zero, porta a la misèria a moltes famílies que no podran, perquè no tenen temps d'esperar una reactivació econòmica. I aquí és on els homes i les dones d'iniciativa hem de continuar fent costat a les persones. El 25 de maig és important perquè hem de decidir el que volem. Hem de decidir si lluitem per les nostres vides, si lluitem per els nostres drets, si lluitem per la recuperació de la democràcia i dels valors fundacionals de la Unió Europea, o si volem continuar patint el govern tecnocràtic dels homes de negre que setmana rere setmana es passegen per Madrid, per Roma, per Atenes, com si fos casa seva, d'una forma fatxenda, marcant-nos la vida a tota la gent del sud d'Europa. Farem de l'elecció una insurrecció civil. Farem de l'elecció un canvi radical a Europa. Farem de la propera elecció un càstig de les polítiques de PP i Convergència. I farem de la propera elecció un camí nou, una porta d'esperança per començar a canviar les coses a Europa. Moltíssimes gràcies, endavant, salut i república! No tingueu por, digueu que no, que jo us espero. Pare, que estan matant la terra. Pare, deixeu de plorar, que ens han declarat la guerra.